Benvingudes i benvinguts a les detectivesques aventures d'en Brad Pitt i en Morgan Freeman. Dos detectius experts en homicidis que es dediquen molt a ser experts en homicidis, però es dediquen més a ser experts a semblar-se com un ou a una castanya, perquè mentre que un és calmat, intel·ligent, culte i atractiu, l'altre és en Brad Pitt fent coses de Brad Pitt. Quina merda! La qüestió és que el jove ros ha estat enviat per substituir en Morgan quan aquest es jubili. Però sabeu què passa quan en un film un policia s'està a punt de jubilar? Yes. Exacte, que no jubila. Perquè en el que hauria d'haver estat la seva última setmana en el càrrec, pumba! Apareix un cos sense vida en estranyes circumstàncies. Un home lligat de cames ha estat obligat a menjar fins a rebentar al costat de la paraula Golda. Que avisin els Valquines. Han batut un rècord aquí. A causa de l'estranyesa del cas i de les poques pistes al lloc dels fets, els dos protagonistes decideixen fer cosplay de Kokoro Mori. Molta conversa i poca resolució. I així estaven perdent el temps discutint qui s'havia de quedar amb el cas quan, pumba, apareix un altre cos sense vida en estranyes circumstàncies. En aquest cas, un advocat bastant mediàtic designat sobre la paraula avarícia. La puta. Espera't un moment, diu en Morgan Freeman, que tantes circumstàncies estranyes no poden ser casualitat casual. O bé es tracta del zoo d'en Pitos o bé el malfactor està utilitzant els pecats capitals com a fil conductor. La gola, l'avarícia, la peresa, la ira, la supèrbia, la luxúria i l'enveja. No són del tot bones notícies, però almenys tenim una línia d'investigació per començar a treballar, no? Yay! Doncs no, millor quedem per sopar a veure si l'assassí torna a atacar. Sé que com sigui aquest sopar et serveix per saber més coses del jove investigador, però sobretot serveix per conèixer la seva muller, la Tracy, que al cap i a la fi serà molt important per la trama. Perdó. El que també és important per la trama és que a l'escena del segon crim troben unes empremtes dactilars. Unes empremtes formant el missatge "Ajudeu-me". Els investigadors investiguen, els monitors monitoren, els ostrells ostrellegen, fins que acaben descobrint que les empremtes coincideixen amb un home que es fa dir Víctor. Un home amb un llarg historial delictiu i diagnosticat amb un llarg historial de trastorns mentals. Però per no allargar més la història, els policies arriben al pis del sospitós, tot per trobar-se un panorama més que esgarrifós. La puta! La puta. La puta. De nou un cos sense vida en estranyes circumstàncies i de nou la menció d'un pecat capital. Només que en aquest cas el cos sense vida té una mica de vida. Arran d'això els detectius es desesperen i és que tenen la sensació que l'assassí catòlic està jugant amb ells i, spoiler, ho està fent. Quina merda! I així estaven matant el temps quan... Telèfon? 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 Bon dia, és aquí on fan resumits? I molt resumidament, els nostres protagonistes no són els únics desesperats, perquè la Tracy contacta amb el policia veterà per confessar-li que no pot més, que no suporta viure allà i que està esperant un fill amb el Brad Pitt, però que té dubtes de si tenir-lo, i té dubtes inclús si comentar-li al seu marit. Cap problema, diuen Morgans. M'està agradant això de fer brometes amb cap. Tanmateix, tants de caps, tants de barrets, que les investigacions no han acabat pas. I en Freemans li ve al cap una idea. Si el culpable és un friqui del simbolisme literari, a la biblioteca hi trobaran resposta. És un tocat de l'ala. Que tingui carnet de biblioteca no vol dir que sigui com en Yoda. Així, després d'un bon anàlisi de dades i d'un bon el·lipsis argumental, els dos protagonistes es planten a casa del suposat criminal. Truquen a la porta i... comença una persecutòria entre edificis i pluja que acaba amb en Brad Pitt derrotat i abatut. No. La partida s'ha acabat. El malvat ha guanyat. Però en comptes de matar-lo, el criminal li perdona la vida i marxa corrents. What? En Brad es requete contracabreja i decideix suar fort de l'ordre judicial, tot rebentant la porta del pis i entrant-hi per la seva cara única. Dins d'aquest troben coses molt estranyes. Estranyes si no haguessis vist mai un pis de l'Eixample abans de reformar. Que si un calaix d'aspirines i una bíblia, eines de dubtosa utilitat, mans amputades, dits amb creus, excessives fotografies analògiques... La qüestió és que amb tantes coses que troben no aconsegueixen trobar les maleïdes empremtes de l'assassí.
Això sí que és un munt de merda. Quina merda. Una merda ben grossa, però almenys sí que troben alguna cosa. Concretament el que troben són 2 nous cossos sense vida en estranyes circumstàncies. Primer, una noia amb la paraula luxúria escrita a la porta, en una escena que si la descric et tanquen el canal Amore. I després una dona sota la paraula supèrbia, que si la descric, bueno, ja sabeu on vaig. Que encara no saben per on van són els nostres estimats protagonistes, que van més perduts que un barceloní en un examen de geografia. Ei, calma, que jo sóc barceloní i m'agradaria matisar que tot això és cert. Som-hi, seguim. Perquè d'un dia per l'altre i per sorpresa sorpressiva, un home entra cridant a la comissaria, al·legant ser l'autor dels crims. Inspector! Així és, amigues i amics, el dolentot s'entrega voluntàriament. He dicho, caso cerrado. Els nostres protagonistes l'emmanillen i amb l'advocat d'ofici arriben a un acord. L'home ho confessarà tot sempre que en Morgan, però sobretot en Brad, l'acompanyin a veure les 2 últimes peces de la seva gran obra d'art. Els 2 últims cossos per completar els 7 pecats capitals. Que ja em tens fins la genitàlia, diu en Brad, que accepten l'oferta i agafen un cotxe tot deixant-se indicar pel malèvol criminal catòlic mutilador. Dins del vehicle es respiren nervis, dins del vehicle es respira tensió. Tinc moltes ganes que ho vegin, de debò. Els asseguro que serà especial. S'aturen en un descampat. L'home indica que ja és l'hora i de lluny s'apropa una furgoneta. És un humil repartidor que simplement portava una capsa. I és en aquest moment quan aniràs corrent al sofà, faràs una tombarella endavant només per fer-ne una enrere i tornant endavant. Perquè en Morgan obre la capsa i allà es troba amb ni més, ni menys, ni més que... Que em sent, inspector. El que li vull dir és que els admiro a vostè i la seva esposa. Què cony has dit? Aquest matí, quan s'han anat, he passat per casa seva. Mills, Què cony és tot això? dona'm l'arma. Què passa aquí? Deixa l'arma. Va, què hi havia? Què hi ha a la capsa? Vull que t'omplis d'ira. Digue'm que està bé! Ha suplicat que no la matés. Calla. Ha suplicat que no la matés. Calla. I que no matés el fill que duia dins. Calla! Si ara el mates, haurà guanyat. A la caixa. Donin pel cul. Vinga. Amb els 2 crims restants complets s'enduen en Brad completament destrossat i en Morgan decideix quedar-se un temps més a la ciutat. El món és un bon lloc pel qual paga la pena lluitar. Estic d'acord amb la segona part. I fins aquí, evidentment agrair la participació de la Laia, que no sap on s'ha ficat, però tot i això ho ha clavat. Si voleu més vídeos podeu donar-li m'agradar, compartir-ho, seguir-me a les xarxes socials, escriure als comentaris que us agradaria que resumís. S'intentarà fer el que es pot, però no sé si es podrà fer tot el que s'intenta. Moltes gràcies i fins aviat. Xau, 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 xau. I ja està. Ja està.